l'ICM estava més classe i estava demanant transparència amb una nova cultura política, que no representa, que no té dominació, que no té sensació de les institucions que estan en contra de les ciutadans, sense atendre a la consideració que sí que ciutadans mereixen, perquè també no tenen el seu més sano, nosaltres que sí, per a que ens servisquen. No? I d'aquella empenta, pues, al cap d'uns anys, les institucions estan ja començant a respondre. Els que hem entrat nous i també els que potser no estaven abans, però que estan també dins del procés de canvi. En la propera sí, això ja estava reflectit i ho pot consultar, està en la web penjada. Obrir les institucions, més a més de transparència, i després d'un treball dur, que després hi ha molt agrair a Marqueu, que ha fet un treball fantàstic, superminuciós, molt laboriós i molt sistemàtic, i ha sigut un gos per a l'any de so. Agrair el treball tècnic que s'ha fet, torna a repetir-ho, perquè el que hem aconseguit és que la traducció a la població sigui eficaç, no? Perquè això és una cosa fonamental de la llei de transparència. No simplement agarrar les dades i col·locar-les en un salt de lleis, sinó traduir-ho, de forma que sigui comprensible a tota la formació tècnica. I això és fantàstic, aquesta aplicació. I això, doncs, bueno, com diuen a Sonia, Cibio és una fundació, que no és una empresa de lucre, és una fundació que és de gent activista com promoció en canvi polític. I s'ha tascat un tècnic que ha realitzat una aplicació com això, com ella que ho diu, i implementar. La apertura de les institucions que siguin de cristal, no? Un llibre sant, que no hi ha res que... Quina tècnica ho vull, si no, no ho pugues. No? Estem avui de l'Ajuntament en canal, totalment en canal. Perquè no és casualitat, el millor que és Alba Mestre, que és el regidor de Silla Democràcia, si som un equip de govern de quatre partits polítics, i tot això pues, ha sigut un revulsiu en aquell dia de tot el que se demanava, de que no podem tan opacos en les administracions públiques, de que s'obliga l'administració al carrer, de que tots podien saber exactament què es feien els diners, perquè si no també hi ha un bon control. Estic molt content, de veres, perquè alguns són pioners, segons estava mirant, perquè llegint a la biblioteca, no tots els ajuntaments s'ho tenen, només que grans ajuntaments, de grans províncies, i s'ha de fer molt bona tasca, i ho ha portat a Silla, l'Ajuntament de Silla, i jo estic molt orgullós, sent alcalde de Silla, de tenir un equip tan competent i de ser pioners en esta en la vanguardia. Però jo crec que en realitat la potència és això. Però jo crec que en la mínima des de la qualsevol aspecte pressupostari de gasto de l'Ajuntament, en qüestió de dos clics, accedís a més capacitat de municipal de com ha de evolucionar la política local. Però bueno, estem molt orgullosos però implementat i que si la ciutadania després de tenir això s'obliga. Des de la Secretaria de Transparència vam impulsar una auditoria ciutadana de deute a sota pública espectacularment. Perquè allà que mateixa des de casa pots agarrar, fer una anàlisi i no ara, tinc un dossier molt complet, que potser no és definitiu, però no hi ha tres punts clau. Allà tindré un informe absolutament clar, no? Perquè la Secretaria